pensat mai de voler ser una altra persona? Us presento a l'altra banda del mirall. Aquestes són la Georgina i la Virgínia, i tenen més en comú del que es pensa. Vull ser com la Georgina. Té una vida tan perfecta. És guapa. Es maquilla cada dia. Treu bones notes. Els seus pares li compren les notes. Tothom vol ser amic seu. Per interès. I tots els nois li van darrere. Cap que l'estimi. Està tan prima. I és que es salta la majoria d'àpats. I té tanta autoestima. I ho fa veure. I és que té una vida perfecta. Sense pares que la controlin, sense gent que la jutgi. Ella és com tot un somni. Guapa, simpàtica i divertida alhora. Ella és tot el que jo voldria ser. Té tot el que a mi em falta. Vull ser com la Virgínia. És que no li cal ser simpàtica sempre. Però sempre està sola. A més, no s'ha de preocupar pels estudis perquè és molt llesta. Però els seus pares mai li pagaran la universitat. Segurament té uns pares que se l'estimen moltíssim. Sí, però s'estan divorciant. Segurament no té uns germans que li toquin els pebrots. Però sempre n'ha volgut tenir. I tampoc han d'aparentar que tenen diners quan en realitat no en tenen. Però viuen a casa de la seva àvia perquè els seus pares no poden permetre's un pis. I és que té una vida tan perfecta. És que és tot el que em falta. El que no sabien és que a l'altra banda del mirall també s'hi amagava un infern.